Doncs vinga, és moment d'obrir la nostra secció d'anime i còmic. Ho fem, com sempre, amb en Joan Falcó, coordinador del Club d'Anime i Còmic de la Biblioteca Montserrat Roig. Joan, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Bé, anime, còmic i manga i... K-pop i totes les tendències... Sí, perquè cada vegada anem afegint més, de la subcultura que trobem pel mig. Exacte. Va, vinga, comencem pel còmic? Si et sembla, sí. Avui tenim un parell de coses curioses. Per una banda, Et sona a tu en Carlitos i Snoopy? Oh, i tant. Suposo que tu hi ha la meitat de la humanitat. I aquella manteta que portava, no?, per anar a dormir, i tant. Sí. Doncs són fenòmens culturals i que enguany hi ha una doble efemèride. Per una banda, fa 75 anys de la publicació de la primera vinyeta d'aquests personatges i, per una altra, fa 25 anys de la publicació de la darrera. O sigui, estem parlant que són uns personatges que durant 50 anys van anar apareixent gràcies a la creació del seu autor, en Charles Schulz, que va arribar a dibuixar ni més ni menys que 17.897 tires còmiques que van aparèixer a més de 2.600 diaris a 75 països diferents. Déu-n'hi-do. Un impacte... Tot això abans d'internet. Sí, imagina't. O sigui, si hagués estat avui en dia ja seria una bogeria. Sí. Doncs a Espanya recordem que el títol d'aquesta sèrie original era Peanuts i que a Espanya es va rebatejar com a Carlitos i Snoopy. Nosaltres li vam posar un nom especial i s'ha convertit en tot un fenomen que avui en dia segueix viu aquest fenomen. Fins i tot hem de dir que és un gran negoci, malgrat que el seu autor va morir ja fa 25 anys. És d'aquestes coses que els personatges han sobreviscut als autors i segueixen generant tota una vaga social. Recordem, però, que el personatge que ha agafat vida pròpia, a part del Carlitos i la seva manteta, ha sigut l'Snoopy, el gos, que, curiosament, té una història pròpia, perquè als anys 80-90 aquí a Espanya el consideraven com un símbol del pijerío, dels pijos. I, en canvi, a Estats Units era un personatge universal per totes les vessants, totes les persones. Curiosament, el Snoopy no va aparèixer des de la primera tira, sinó que va ser a la tercera, el 1950. Aleshores era un gos beagle normal i corrent que caminava encara a 4 grapes, com un gos. Sí. Estava basat en el gos que es deia Spike, del mateix dibuixant. Va treure aquest personatge del seu propi gos, de la seva mascota. 3 anys després de començar les vinyetes, va ser el 1957 que Snoopy es va aixecar per primera vegada sobre 2 potes, com si fos un humà, no? I, de fet, Snoopy cada vegada va ser més intel·lectual. Ell no va arribar a parlar mai, sinó que tots els seus missatges eren a partir de núvols de pensaments. Cert, és veritat, sí. Si us fixeu, és curiós. Doncs al començament ell era un gos normal. Va ser al llarg de l'evolució del personatge que es va acabar convertint pràcticament en l'amo de la sèrie. Jo el que recordo molt de l'Snoopy, a banda de la manteta, és que dormia a sobre de la caseta, en comptes de dormir a dins. Sí, i que s'evadia pensant en la Primera Guerra Mundial, en què combatia contra el Barón Rojo i aquestes coses. Sí. Tots els personatges, de fet, de la sèrie, fins i tot els psicòlegs, els psiquiatres americans, els han considerat com arquetips que marquen les diferents personalitats de les persones. Segons un psicòleg de la Universitat de Connecticut, James Kaufman, diu que hi ha tots els perfils dels 5 models clàssics de la personalitat de les persones en aquests personatges. Hi ha el Charlie Brown, que està ple sempre de preocupacions, dubtes, representaria l'exemplar del neuròtic.
és propens a la depressió, l'ansietat. L'Roeder, que no para de practicar el piano, és la consciència. El Linus, propens a filosofar, seria també el que busca idees inusuals, és el més obert a les experiències. La Lucy seria la més desagradable, diguem-ne, i Snoopy seria l'extroversió total, l'extrovertit típic, extravagant, que vol fer festes, etc. Imagina't si li han arribat a trobar coses a aquests personatges. Sí, sí. De fet, l'Snoopy també va ser el protagonista de la darrera tira còmica. Va ser el 13 de febrer de l'any 2000 que es va publicar la darrera vinyeta, la darrera tira còmica de Peanuts, només un dia després de la mort del seu creador, del dibuixant Slud. Snoopy va fer una altra de les coses que feia sempre, que era agafar la màquina d'escriure i començar a escriure una nota. I ella va reproduir la carta de comiat del seu autor, del seu creador, que havia fet pels afeccionats, on deia que havia tingut la sort de dibuixar en Carlitos i els seus amics durant gairebé 50 anys i que amb això havia fet realitat un somni de la seva infància. I va dir, el mateix creador va dir que no oblidaria mai els seus personatges. Aquest va ser la darrera aparició. De l'Snoopy i el Carlitos, tot un món que, recordeu, fa 75 anys, ni més ni menys, que es van crear, i 25 que van desaparèixer. Però això de que desapareixen està molt presents. Estan supervius i als Estats Units estan generant vendes milionàries de merchandising constantment. Molt bé. Doncs això és una de les coses que volíem escoltar. I si et sembla, podem sentir una miqueta de musiqueta que ens agrada. Vinga, sí. Les Seraphim, amb Hot, que és una de les cançons que més s'estan escoltant aquests dies a Corea del Sud. Déu-n'hi-do, Escolta, m'he atrevit a obrir aquesta caixa que m'has portat, que ja t'he preguntat si era un paquet que t'havia arribat d'Amazon o una cosa així, m'has dit que no, que és el nou treball de Les Seraphim, que aquí posa compte, no?, que conté una cosa extremadament calenta, i m'he atrevit i m'he trobat amb una caixa que Déu-n'hi-do, escolta, com si haguessin vingut els Reis, aquí. Sí, que a dins porta de tot. Mare de Déu. Això és la tendència dels discos, dels CDs a Corea. Quan menys cançons porten, més material, més virgueries trobem a dins. Sí. Pensa que aquest porta hasta clauers. Prenent-se la temperatura, de tot. De tot. És fotos, una virgueria. I aquest és un dels temes que està sonant més. Molt bé. Mira, ens pot apropar a una cosa curiosa. Imagina't que no té res a veure perquè ens anem al BOE espanyol, el butlletí oficial de l'Estat. Mira, m'està agafant calor, ja no sé si és del J aquest o del BOE. Està calent, el BOE també, perquè el 13 de maig s'ha publicat al BOE les primeres ajudes específiques a nivell nacional per la creació de còmics. Ah, molt bé, no? Una cosa curiosa, es tracta... Curiosa perquè jo no sabia que... No, és la primera vegada que no existien aquests ajuts. I s'acaba de publicar. Es tracta
fer 40 subvencions de 25.000 euros cadascuna per la creació literària d'obres originals en la modalitat de còmic. De fet, 12 d'aquestes subvencions es reserven a projectes on almenys el 40% de la participació correspongui a dones, perquè encara les dones no són igualitàries en el món del còmic a Espanya. Els treballs que es presentin els valorarà una comissió, però tot això és curiós perquè ve culminar tota una sèrie de passes que ja hem parlat els darrers temps que l'administració està duent a terme davant del novè art, que és com es diu el còmic. Recordem que ja hem parlat en altres cops que s'ha impulsat la creació d'un llibre blanc del sector del còmic a Espanya, també que s'ha creat el dia oficial dedicat als còmics, i fins i tot s'ha donat suport a nivell estatal perquè Espanya esdevingués aquest gener el país principal dins l'exposició del Festival d'Angulema, el més prestigiós del sector a Europa. I fins i tot han arribat a canviar el nom de la Direcció General del Llibre. Ara es diu Direcció General del Llibre, el còmic i la lectura. Molt bé. Bueno, doncs és una cosa curiosa. I aquests diners per què serveixen? Doncs mira, el 64% dels artistes que dibuixen o creen còmics, els ingressos que els hi venen per fer això no arriben ni al salari mínim interprofessional, segons el que descobreix el llibre blanc del còmic que s'ha creat. Així doncs, volen donar una mica d'empenta a la gent que crea perquè almenys tinguin uns milers d'euros per poder anar fent les seves creacions. Cada creador només pot presentar un projecte en castellà o una de les altres llengües cooficials que no hagi estat publicat anteriorment. Bé, això és una notícia curiosa i l'altra és que a Espanya s'editen uns 4.000 còmics a l'any, Déu-n'hi-do, i la població està tornant a enganxar-se al món dels còmics. De fet, l'any passat, el 12,4% de la població lectora va llegir com a mínim un còmic. Vosaltres dieu un 12? Doncs és que l'anterior any que s'havia consultat això només era un 2,8%. Imagina't. De la gent que llegia còmics. Ara, en aquesta enquesta, ja han arribat al 12 i ja puc assegurar que amb les noves generacions això es multiplicarà per molt els propers temps. Molt bé, molt bé. Ha estat un autèntic terratrèmol, com, si vols, sentim el terratrèmol de la Giso. Vinga. It's me like an earthquake. 더 빠르게 my heart race. 온몸이 떨려 can't stand. 널 부정할 수 없게. I think I'm gonna 심장 어떠절 마치 race car. 시간 too fast. 숨이 멎게. It hits me like an earthquake. 더 빠르게 my heart race. 온몸이 떨려 can't stand. 널 부정할 수 없게. I think I'm gonna. Molt xulo aquest terratrèmol. Déu-n'hi-do també el packaging d'aquesta... Sí, la Giso, que recordem és una de les membres de Blackpink, que aquest any, 2025 i el 2024, han començat a treure obres de manera independent, individual. Si et sembla, a nosaltres ens agrada parlar molt d'activitats. Sí. I vull proposar-vos dues coses per a aquest mes que se'ns apropa, per al mes de juny, que ja hi som. I tant, sí. La primera és ni més ni menys que això, el Big Freak 4. M'agrada com sona, Big Freak. Big Freak número 4, edició número 4, que tindrà lloc el 7 i 8 de juny a Vic. Aquí han volgut barrejar ja de tot, com fem nosaltres. Hi ha còmic, hi ha manga, hi ha ciència-ficció, hi ha fantasia, podeu trobar de tot. Així que si esteu enyorats de veure coses d'aquestes friquis i divertides, doncs ja sabeu, el 7 i 8 de juny podeu arribar-vos a Vic per veure tot aquest holgorio del Big Freak. Molt bé. Però també dic que tenim una segona opció. Sí. I és una pels que no us vulgueu moure tan lluny, però serà el 28 de juny. És una cosa curiosa perquè
És una activitat que té a veure amb el món de la beneficència. Es diu Hero, empremtes que perduren, i és un esdeveniment benèfic i cultural que uneix l'art, la comunitat otaku i la consciència social. Serà el dia 28 de juny al Meeting Point de la Creu Coberta de Barcelona i té a veure amb la lluita contra l'Alzheimer. Està inspirat en un personatge del One Piece, el Kuma, i la importància dels records. Això té a veure amb l'Alzheimer, que ja saps que perds els records. Així, doncs, tot el que es recapti en aquesta jornada es dedicarà a la investigació d'aquesta malaltia de l'Alzheimer mitjançant la Fundació Pasqual Maragall. Durant la jornada es farà un mural dedicat al personatge de Kuma, del One Piece, i totes les persones que s'acostin i donin un mínim de 20 euros podran deixar la seva empremta al mural al costat del nom que no volen que sigui oblidat. També hi haurà un homenatge a un seguidor de One Piece que es deia Royal Shichibukai, que era com el seu nom de guerra, diguem-ne, que va morir el 17 de març i que era bastant conegut a Barcelona. A més de tot això, del mural, tindreu tot un seguit d'activitats al llarg del dia. Hi haurà torneigs de One Piece, de joc de cartes col·leccionables, o xerrades amb els actors de veu de One Piece en català. Molt bé. A més, hi haurà una zona d'estants que oferirem merchandising, material de One Piece, etc. Si voleu, hi ha les entrades a la venda a la pàgina web oficial de l'esdeveniment i ja es pot començar a fer donacions. És curiós, doncs, One Piece, otakus i beneficència sobre la investigació de l'Alzheimer. Perquè vegin que els otakus també es preocupen de la realitat. Clar que sí. Joan, acabem amb una cançó? Mira, podem sentir, ja que estem parlant de les Blackpink, què et sembla si sentim Mantra de la Jenny abans de parlar d'un detallet? Vinga, som-hi. This that pretty girl mantra, this that flaunt, you just touched down in LA. Pretty girls don't do drama unless we wanna, it'll be depending on the day. Pretty girls looking to defend, no I'm a defender, never let it catch no stray. This that pretty girl mantra, she's that stun, I make you wanna swing both ways. Mix me with the drama. Parlem d'aquest detallet, Joan. Sí, perquè la Jenny del K-pop ens porta a la cultura coreana a Barcelona. S'ha donat a conèixer el cartell del que serà la 5a edició del Korean Film Festival Barcelona, que està il·lustrat per la Núria Just. L'esdeveniment, organitzat per Cinèsia, amb el suport del Consolat General de la República de Corea a Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona i una pila de festivals, es farà del 3 al 7 de setembre. Encara queda una miqueta, però... La il·lustradora que ho ha fet, la Núria Just, va estar vivint un any a Corea, amb la qual té una relació, i aquest any les pel·lícules que es presentaran tindran a veure amb el cinema d'acció, perquè es presentaran coses del realitzador Ryo Seung-wan, però ja en parlarem més. I tant que sí. Doncs, Joan Falcó, moltíssimes gràcies, com sempre, per aquesta secció. De res, fins una altra.